Està decidit a ser nou i radical en el discurs. Aquesta bestiesa del gran projecte, Werner, això era precisament el que havies d'evitar. Com t'ha pogut passar per alt? M'ho hauràs d'explicar molt bé. És que li fa molta il·lusió. I això què hi té a veure, Werner? Les coses no passen només perquè els primers ministres els facin il·lusió. En Chamberlain li feia il·lusió la pau. És que creu que li portarà molts vots. Ah, això ja és més greu, seu. Com se li ha ficat al cap? El partit va fer una enquesta i es veu que els votants estan a favor de restablir el servei militar. Bé, doncs fes una altra enquesta que demostri que els votants estan en contra del servei. No hi poden estar a favor i en contra. Oh, i tant que sí, Werner, que no t'han fet mai cap enquesta. Sí, però no una enquesta política. No sabria què contestar. Tu ja saps com va això. Et visita una senyoreta molt maca i tu hi vols quedar d'allò més bé. No vols fer el ridícul, oi? No. No, i et comença a fer preguntes. Senyor Bulli, el preocupa gaire el gran nombre de joves que estan sense feina? Ah, sí. I el preocupa gaire també l'augment de la delinqüència juvenil? Sí. Troba que falta disciplina a les escoles públiques? Sí. Pensa que els joves acceptarien un cert grau de liderat i d'autoritat? Sí. Que són capaços d'acceptar un repte? Sí. Estaria a favor de restablir el servei militar? Jo diria que sí, em sembla. Sí o no? Sí. És clar que sí, després del que li ha dit no pot contestar que no. Ells no esmenten les 5 primeres preguntes i només publiquen l'última. És això el que fan realment? Home, els qui són honrats potser no, però no n'hi ha gaires d'aquesta manera. I la senyoreta hauria pogut aconseguir el resultat oposat si hagués volgut. Com? Senyor Bulli, el preocupa el perill d'una guerra? Sí. El preocupa la carrera d'armaments? Sí. Troba perillós donar armes als joves i ensenyar-los a matar? Sí. Troba mal fet obligar la gent a utilitzar armes si ells no ho volen? Sí. Vostè suposaria el restabliment del servei militar? Sí. Ja ho veus, doncs, Werner. El mostratge perfectament contrastat. És així com s'encarreguen les enquestes pel Ministeri de Defensa. Ocupa-te'n. Sí, però i el discurs per televisió? Quan el pensa fer? Un dia del mes que ve, no és segur. Doncs potser li podries dir que serà d'aquí 11 dies. 11 dies? És una mica aviat. I si s'hi nega? Doncs li dius que per la Comissió Mixta de Ràdio i Televisió hem sabut que l'oposició t'ha pensat fer un discurs sobre política del partit d'aquí a 19 dies i que ell té dret a passar davant. Esclar que, si vol que el primer discurs polític del seu mandat corri a càrrec de l'oposició, a mi ja m'està bé. És veritat, això? Ho serà. Si no em dius res a ningú, fins demà. Però sempre pot parlar del seu projecte. Ho dubto, Werner. Només es podrà reunir una vegada amb les comissions d'exteriors i de defensa per discutir-ho. Tinc entès que els seus ministres hi estan a favor. Sí, però només a títol personal, políticament, però hi estan a favor en realitat, com a responsables dels seus ministeris. Ah, és clar. Suposo que dependrà del consell que els doni, oi?